En rigorós directe i a punt de començar la festa major, us donem la benvinguda des de la plaça Major de Tàrrega per fer-vos saber que tindrem un nou membre a la nostra comunitat educativa, un nou gegantó que com a escola molt arrelada a la nostra ciutat volem que formi part d'aquesta cultura popular. Fent una mica d'història, hem pogut saber que els gegants del barri de la Mercè, el barri de la nostra escola, van ser adquirits l'any 1870 per dos coneguts veïns, en Miquel del Bitxo i en Tonet de la Xaqueta. Fins fa uns anys es deia que els havien adquirit a Barcelona, però actualment es diu que segurament els devien d'haver fet ells mateixos. Els gegants del barri de la Mercè foren l'incentiu perquè els del barri del Carme encarreguessin una parella de gegants molt més alta que els del barri de la Mercè. Sempre hi havia hagut una gran baralla entre els barris i les seves festes majors. Els gegants del Carme van sortir tan alts que els seus veïns van haver de tallar-los als cavallets, per tal de que fossin més fàcils de moure. Per aquesta raó, el gegant gairebé anava arrossegant les mans pel terra i quedava totalment desproporcionat. L'any 1939, acabada la Guerra Civil, els gegants de la Mercè van ser restaurats del tot. Batejats com Ramon Berenguer I i Almodis, volen representar una parella de reis ricament avilada. Des del 2005, que els gegants de la Mercè no surten de la ciutat, ja que pesen molt i tenen un gran valor. L'any 2009, Tàrrega va ser ciutat gegantera i aquesta parella de gegants tan sols va ser present en algun dels seus actes. Així, els gegants més actius de la ciutat són els de l'Ajuntament, l'Eloi i l'Alba, els del barri del Carme, l'Hereu i la Pubilla, i els del carrer Major, Jaume I i Belan d'Hongria. I ara diu que tindrem un nou gegantó? Sí, ara us el presentem. Es tracta d'un nou gegantó que s'ha fet per iniciativa de la nostra escola, havent restaurat, en part, el nostre hipòtol, que ja fa més de 20 anys que anima les tan nostrades festes de Carnestoltes. Després que en Jordi Roig i el Colilles exposessin la seva idea a l'Àlvar Fito dels Guixanets, van pensar que aquest nou gegantó podria fer honor a un dels fundadors de gegants del nostre barri, i per això s'anomenarà Miquelet del Bitxo, en honor al senyor Miquel del Bitxo, mestre geganter del nostre barri, el barri de la Mercè. Tenim una exclusiva que us hem d'ensenyar i heu de veure amb els vostres propis ulls el gegantó de l'Escola Pia, lo Miquelet del Bitxo. I know that I messed up a few times, or what you won't call it. I know if I fell down, you'd change the way that I saw it. I put it on the line for this time only. Is that what you really want? Oh yeah, oh yeah. That gun is loaded. That gun is loaded, but it's not in my head. I quin gegantó! L'heu vist? Ara podrem gaudir d'aquesta joia elaborada amb tota la il·lusió, amb molt esforç i bona voluntat per... La Lluïsa Gavarra, creadora de la vestimenta, que ja veureu que és fantàstica, sempre assessorada per la seva mestra Maria Cucurull. En Jaume Ribalta, un mestre al pinzell que ha dut a terme les pintures del cap del gegantó, assessorat pel seu i nostre mestre, en Jordi Colilles. En Jordi Orovich, que com a creador del gegant original, ha anat fent apunts de gran interès per acabar elaborant el nou Miquelet del Bitxo. Tot i que avui no pot estar amb nosaltres, però també volem fer una menció al Jordi Sarler, ja que n'ha elaborat la nova estructura i base. Don't ask me why I choose to lie, I stay blind all day. Oh, it's clear to me that you are human